está morena. Sí, está morena, sí. Sabem que cal plantar cara a aquesta conselleria entestada a devaluar l'educació valenciana. Tots i totes rebutgem la cessió de sòl públic per a empreses privades. Totes i tots volem que l'alumnat valencià estudi en unes condicions dignes, amb les instal·lacions adequades, amb el professorat necessari i sense increments de ràtios. Ocurrències de Font de Mora amb l'anunci de l'inici del seu pla de fals plurilingüisme, un pla que suposa un atac al gran consens que suposa el disseny de les línies en valencià i que ens vol enganyar amb l'ensenyament en anglès, però sense la formació necessària per al professorat i que suposarà una reducció en el nombre d'aules. La plataforma en defensa de l'ensenyament públic ha decidit convocar aquesta manifestació. Tenim constància que es fusionaran grups de valencià amb grups de castellà. S'incrementaran les ràtios en totes les etapes. Continuaran desapareixent els professors de compensatòria i els de suport. Tot això unit a la falta de places escolars en el valencià. Omplir la plaça, per favor. Hi ha gent que no pot entrar. Gracias.
Thank you.